Bon dia, avui estem en l'entrevista final de curs amb tots els alumnes de quart d'ESO Los sicarios que coneixem i avui farem l'entrevista. Alejandro, quins són els teus tres profes preferits i la teva matèria preferida a l'ESO? Els professors són Vinícius el Mono, Diana Fortuit i Anabel. Molt bé. I la matèria? Economia. Perfecte. I tu, Daniel? Crec que la meva matèria preferida ha sigut Pol, perquè m'he sentit molt excitat amb aquesta matèria i els meus professors preferits, bueno, en primer lloc, evidentment, com a tots, la professora Diana Fortuit, Molt bé. una professora molt bona, Sí. En segon lloc, crec que Carleto Ancelotti. Tranquilo, calma. Sigue. És que m'esteu Vale. Segueix. I en tercer lloc, Abdelkarim. Molt bon profe. I tu, David? Educació física, Molt bé. I els teus profes? Santi Màgia, Casi màgia. Quico Solórzano, Molt bé. María Española. I molt bé. Bueno, Alejandro, tu què t'ha semblat de l'institut? Un curs molt divertit. Ah, sí? I a tu, Daniel, què t'ha semblat l'ESO i quart d'ESO, sobretot? Doncs jo estic molt emocionat perquè gràcies a la professora Diana Fortuit he pogut aprendre molt. Bé, tinc molts coneixements gràcies a ella. Sí. I a tu, David, què t'ha semblat aquest curs i sobretot quart d'ESO? Un curs molt divertit i els partits de futbol molt interessants. Molt bé. I bueno, fins aquí l'entrevista i espero que us hagi agradat. Gràcies a Alejandro, David, Daniel i... Ja